collons, no quines són les a mi, tot es para, que la factura em toca. Que bo! Que bo! Hemos marchado más tarde de aquí. Què volia dir? Dominga? Aquell mocador de prop. I no es pot tocar la punxa, no? Ui! Oi, ens adormiríem 100 anys. No! Que necessites. Clar, però mira, no. Ah, mira el Cistellet. Ai, Ja te conec, ja. Escolta, m'està parlant de tu ara mateix, eh? Ai, què fas tu aquí, que no estàs allà? que més maca. Ara, sí, però he parlat més que quasi parla. He prou de mirar! Puja l'escrac amb els propietaris, va ser el sol. Cap a on m'haig de posar, doncs? Digo, es que es verdad, oye, tiene un Sí, l'enviareu. Depèn del grup, sempre penso, depèn del grup i del nivell. Sí. Mare, mira què és això. I llavors com ho fem? Com unes fuestes. Vamos, que ja està tot la cosa. Tot el dibuix? I llavors tot el dibuix ho va... Ei, però no se'ls ha filmat! Això no t'ajuda, perquè de tot l'altre és una cosa que van bufant i una cosa durant la forma que no però més de quatre amb el Diego i el...